Veïns i veïnes de Granollers, tinc el gust, les ganes i el plaer inconmensurable de presentar a les presentadores que presentaran a les guapes blanques. Endavant, presentadores! Disfruteu, doneu tot, feu present, és ara, és aquí. Això és la Festa Major de Granollers. Ets el TR7 de Blancs? No. ¿Dónde está Majuar? Majuar, ¿dónde está? Deixem distància. Va, ho tenim preparat, això.